Bueno, el conveni és una notícia que per a mi, a més de pense que és una notícia molt bona per a València i és una notícia molt més bona per al barri, el conveni per a mi té un valor entranyable, perquè va ser pràcticament, ho he comentat abans, en el primer mes que jo estava d'alcalde, vam estar parlant d'això, vam estar parlant amb el director de l'IBAM de començar a treballar aquest tema i bueno, avui l'hem signat. Jo crec que és un pas molt important per l'IBAM, és un pas molt important per València i jo vull manifestar la meva satisfacció per avançar en això, perquè crec que guanyarem tots, sobretot des d'ací. Aquesta idea per a mi és molt clara. Hola, com està, Cori? Molt bé, benvinguda. Gràcies. Molt bé, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. La Glòria també la coneixes, claro. La primera i l'última. Canvi de cromos. Estupendo. Que se faça una cosa determinada. Nosaltres això en el tema de solars, que en definitiva este és un solar. Nosaltres en 2 anys hem pogut solucionar-ho i posem damunt la taula este conveni que ja està signat i que a més té molt avançat ja en els tràmits administratius. Un projecte que fora al servir del barri i de la ciutat. Corte ahora por Levante Televisión. ¿Cómo estás?